Así comença El racó de la música, a Ràdio Mirambó. It could be dance, it could be techno. Bon dia! Des dels estudis de Punt estem a l'últim programa de la segona temporada del racó de la música amb Carla, Cristian, Àfrica i Jimena. Al racó de la música vos recomanarem i escoltarem música en valencià, d'allò més moguda. Ainda me lembro, São Paulo e Sobral. Ainda me penso que no foi real. Memòria està viva. El dia d'avui parlarem i sentirem la cançó Mirambó més que una escola. Com? Sí, heu sentit bé. Mirambó més que una escola. Mirambó més que una escola és una cançó de producció pròpia. El que vol dir que l'hem feta a casa, al Col·legi Mirambó, de Calles de la Sarrià. I com a la cuina hem fet una cocció a foc lent i després de mesos fent xup-xup, com diu Arguiñano, ja la tenim així, preparada per a servir. Que bona! I és que s'ha hagut d'anar gravant instrument per instrument, cada 10, però a veure, estic impacient, conteu-me més, qui ha fet la cançó? La cançó s'ha fet a Ràdio Mirambó, a partir de l'estructura que va dur el mestre Miquel, amb la guitarra, el baix... I la mestra Rosa, de 4 anys, va fer els arranjaments dels instruments de vent, així com controlar que no se n'anaren molt les veus a l'hora de cantar. Parlant d'instruments de vent, comptem amb alumnes de 6è, que són Jordi Guardiola, a la trompeta, Unai Beltra, Pere Balaguer i Cristian Piña als saxos i Xavi Galiana al trombó. I a més, trobem el teclat a Arnau Galiana de 3è de primària, tota una banda. I cantar? Doncs tenim Alexia Pastor, de 5è, a Malak Bacar i Jessica Sarate, de 4, i a Marta Flores i Berta Molina, de 3è. Espectacular! Però, escolta, encara no hem dit el més divertit. I és que tot el claustre, concerge inclosa, canta la tornada final. Això sí que és comboi! Vinga, va, entrem en matèria. De què es tracta la lletra? La lletra és un cant d'alegria de totes aquelles coses que fem a la nostra escola. La lletra parla dels nostres valors, de la convivència, la cooperació, la igualtat... I del nostre arrelament al nostre poble i la nostra llengua. Cal comentar que la lletra s'ha fet amb les aportacions de tot l'alumnat del centre, des d'infantil fins a 6è, per tal de que totes i tots deixaren la seva empremta en el que ja s'ha convertit la nostra cançó. Un himne! I quin gènere és la cançó? Trap! Millor encara, és ska amb pinzellades punk a la tornada. M'encís a l'esca! I com a terratrèmol de la mascletà, la cançó ve acompanyada del videoclip, no? Així és, estimada Carla. Com que és ska, anem totes de blanc i negre, quadres. Volíem imitar grups anglesos com els Specials o Madness. De fet, anem pel poble ballant com així, en filereta. Quina barbaritat! De ben segur que se'n van passar d'allò més bé. I també ixen els mestres, companyes de tots els cursos, la cuinera, l'ampa, les monitores, la neteja, tot un comboi. Que bonic que isca tot el món. Totes fem una escola. Tota la raó. I és que ens pareix un videoclip molt divertit i vos recomanem veure. El podreu trobar en YouTube a partir del divendres 14 de juny. El qual serà presentat junt al recital de la Festa d'Estellers, que el Mirambó ha preparat en homenatge al poeta de Burjassot. Però ja està bé de xerrar ara. Volem sentir la cançó. Doncs no se'n parle més. Vos deixem ara amb la cançó. Esperen que vos agrade. Desde casa
La marina és el bressol del nostre sol, per el medio del color acompanya i acarona el meu cos. Així no importa tant si venim d'ací o si venim d'allà, Perú, Romania o Marroc, benvingudes totes i tots. Escolta, mira'm homes que una escola, escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Escolta, mira'm homes que una escola, escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Des de casa mengem pinxos, partint Zamora, Callosa, balla dansa, nanos i gegants. Ho passem molt bé, aprenem molt més, cantem poemes i cançons, malucs de Niquel, i Paraíso, al meu cos. Així fem de tot, radiomates, excursions, provocacions. Llegim, escrivim i gaudim, en valencià t'estime jo. Escolta, mira'm homes que una escola, escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Escolta, mira'm homes que una escola, escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant... Fins ací el racó de la música. Esperem que vos hagi agradat tant la cançó com a nosaltres. I que veieu a un muntó. Sigueu feliços, sigueu felices. Nosaltres ens acomidem fins a l'any vinent. Som Jimena, Cristian, Àfrica i Carla. Esca, esca, esca! sense pensar en ninguna Escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Escolta, mira'm homes que una escola, escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Escolta, mira'm homes que una escola, escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Escolta, mira'm homes que una escola, escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Escolta, mira'm homes que una escola, escolta tot l'amor en esta cançó. Escolta, mira'm homes que una escola cooperant per un món millor. Molt bé, molt bé. Més ràpid que en ràdio. Perquè és la primera, perquè és la primera. Si no n'hi ha opció. És la primera. Queda bé. Ha quedat molt bé. Miquel, si això fuera A la primera, no, res, ha sigut A veure. després de la coma. Ja, bueno, bé. A veure. Molt bé, no? Sí, ja està. Que ho escolten? Vale, va.